el dia dels enamorats i per això els regalem roses, els nois i les noies, però també ho celebrem fent una festa de la cultura. Ja sabeu que avui el llibre surt al carrer i que tot arreu podreu trobar parades per comprar el llibre que també pertoca regalar el dia de Sant Jordi. És per això que des del Departament de Llengua i de Música de l'Institut cada any celebrem la Diada de Sant Jordi d'una forma especial i ho fem barrejant música, literatura i les dues alhora. Música i literatura, com veureu avui al final de l'any. Molt bé. I per començar, començarem amb la música, que els nois i noies que ara estan fent tentativa de segon pujaran a l'escenari, si us plau, i ens interpretaran Imagine de John Lennon i Get Back. A vegades és necessari forçós que un home mori per un pobre.
Però mai no ha de morir tot un poble per una maçó. Recorda sempre això, separat. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigne damunt els amples camps. Que separat visqui eternament, en l'ordre i en la pau, en el treball, en la difícil i merescuda llibertat. Hem vist poesia, hem sentit recitar poesia, hem escoltat els nostres companys fent música i ara el que farem és enllaçar-ho tot. Mireu, han vingut els nois de tercer d'ESO per fer-vos una demostració de com es pot enllaçar la poesia i la música. Si podeu pujar, mireu, us fixareu, han de fer sempre 4 versos de 7 síl·labes cada vers i ha de rimar el primer amb el tercer i el segon amb el quart. Si només rimen el segon i el quart no passa res, també ha estat més. D'acord? Fem arribar a garrotins. Aquesta cançó feien servir les nyagres, les dones dels pescadors a la platja mentre esperaven
La prova me l'he guanyat. Si us creu no em facis fora. No sap què dir el professor, no sap què dir la professora. Potser haurem d'anar a inspecció. Anem amb la directora. Seguidos de no serveix, no és una solució. Ens veiem al setembre. A la recuperació. No estava fent res i és que em tens mania. És que ara m'has suspès. És que ara m'has suspès i a sobre m'alegria. Que els aplaudim. Estem aquí a l'institut i no parem de cantar. Ens ensenya la salut. Ens agrada improvisar. Si no sabeu què és la banda, ens agrada molt cantar. Només heu de fer una cosa. Ens agrada improvisar. Va decidir donar el primer premi per un alumne de segon B amb el poema Res no és per sempre i és de Víctor Sáenz. Molt bé, Víctor. Vinga, castellà. En la modalitat de llengua castellana, el premi va quedar de
¿Cuántas veces el genio, así torna